Es declara al marge de tota doctrina moral i religiosa. Volen distanciar-se de l'espiritisme, que al seu torn es considera una mena de religió científica, però està clar que el seu camp d'estudi prové de les pràctiques espiritistes i de l'intent anglosaxó de provar la immortalitat de l'ànima, la supervivència de la persona després de la mort. En aquest sentit, fer-ho jo... Què passa? Ah, perdó. Així? Millor? Ah, perdó. En aquest sentit, Cerullo caracteritza aquests estudis com un intent de fer científic una visió de la persona que la tradició religiosa cristiana ha transmès. Com veurem, aquests estudis incorporen una visió de la personalitat que inclou algunes de les característiques sobrenaturals de l'antiga concepció sobre l'ànima. Amb el cas que he agafat, que és aquest marquès, que es diu el marquès, es coneix com el marquès de Santa Cara, es dedicava a la metapsíquica i crec que amb els seus estudis ens donaran peu a poder veure d'una manera o una mica més profunditat aquesta conjunció entre pensament científic i religió. El seu treball en el camp de la metapsíquica exemplifica molt bé l'assimilació de certes idees teològiques respecte a l'ésser humà en conjunció amb un discurs altament científic i tecnificat que és el de principis del segle XX. No? Bé, vaig a presentar una mica el marquès, tot i que no en tenim masses dades biogràfiques, sí que sabem que es deia Joaquín José Javier Argamasilla de la Cerdà i Bayona, va néixer en 1870 i va morir en 1940, era un aristòcrata carlista, procedia de Navarra, tot i que era resident a Madrid, i feia relativament poc que havia rehabilitat el títol de marquès, marquès de Santa Cara, uns anys, poc abans de ser conegut per les seves experiències mediúmniques. Sabem que va estudiar dret, que va publicar alguns llibres d'investigació històrica, de numismàtica, per exemple, té dues novel·les i era amic personal de Valle Inclán. Que sapiguem, aquí tenen la foto, estic assenyalant amb el cursor, sí, és, sí, Santa Cara està apareixent amb un, diguem, amb un suplement de l'ABC que era una, donava les històries de societat, de gent de l'alta societat, segons com, no? En aquest suplement que es deia Blanco y Negro de l'època. Bé, que sapiguem, el marquès de Santa Cara es va dedicar només a fer experiments mentals a casa seva sobre la telepatia, que seria la captació del pensament d'algú mentre està tenint lloc, i experiments sobre clarividència, que seria una capacitat, suposaria una capacitat més àmplia, perquè permetria veure el passat i el futur d'aquestes persones, d'una altra persona, no? Això no és tan estrany en l'època, no? I a més ell tenia figures de la noblesa en les quals emmirallar-se, no? Marquesos i comtes d'altres països que ja s'havien dedicat o s'estaven dedicant a la metapsíquica, a França, a Anglaterra i a Alemanya, per exemple, no? Ell va crear una societat, la Societat d'Estudios Metapsíquicos a Madrid, amb una revista. Sembla ser que, per exemple, el mateix fulletó, bueno, quan publica la notícia de la creació de la societat, doncs li fa una mica d'escarni, no? I diu algo així com, perquè els socis de la societat pagaven molt poc, i diu algo així com el marquès, com era el marquès, paga la societat i pone l'ectoplasma. Sí, alguna broma així, llavors bé, hem imaginat sí, que, quin és una mica el context, no? No tothom estava a favor d'aquesta mena d'estudis. La seva única publicació metapsíquica, que la tenen també a la transparència, que en tinguem coneixement almenys, es titula Un tanteo en el misterio, ensayo experimental sobre la lucidez sonambúlica. No porta data, però nosaltres la datem al 1924. Creiem que és entre 1924 i 1925 que es va publicar. D'ell en podem deduir que el marquès era força erudit, llegit en filosofia, en teosofia, en antroposofia, que està al dia també de la divulgació científica de la seva època, cita algun llibre de divulgació matemàtica francesa i algun llibre de física.
La seva obra va, aquesta obra va més enllà de ser un recull enciclopèdic o anecdotari de fets aliens, com era una cosa molt típica en aquest camp i molt típica a Espanya, no? Que llibres que són o obres de metapsíquica que són de divulgació, podríem dir-ne, i que només recullen experiències o experiments d'altres, no? En el cas del Marquès, la seva obra és clarament de recerca, sí? Ell fa investigació i la veurem, i surt, l'obra surt del seu treball directe amb mèdiums sobre la clarividència. Està en discussió també amb la cultura metapsíquica de l'època i es nota que és un bon lector dels autors francesos i anglesos que són referents en aquest camp a l'època, no? Richer, Osti, Gelli, Bozzano, Maxwell, Grasset, Lodge, etc. Bé, em centraré en aquesta obra i en els experiments que ell ens mostra en aquesta obra, però abans és, diguem, ineludible que faci referència al seu fill, que va ser un cas força popular i polèmic a Espanya entre el 1923 i el 1926. Resulta que mentre el marquès de Santa Clara es dedicava als estudis de telepatia i lucidesa mental, que després explicarem, va descobrir que el seu fill podia veure amb els ulls embenats petits textos o fragments dins de caixes metàl·liques tancades. I també podia llegir l'hora dels rellotges de tapa amb la tapa tancada, no? Ells van viatjar a París, on Richer els va confirmar la poderosa capacitat visual del noi, i engrescats viatgen també un any després a Estats Units. Però allí no van tenir tant èxit, no? Resulta que la Boston Society for the Psychical Research, que va examinar el noi, comptava entre els seus membres amb un mag, que és el famós i conegut mag Houdini, no? Harry Houdini, que diguem, té la mala sort de topar-se Argamassilla, que és el nom del fill del marquès, el noi que tenia uns 18 anys, quan viatja a Amèrica, es troba que Houdini creu que efectivament que té un truc, que seria, si aquí a més veuen les imatges, aquí tenim a Houdini amb Argamassilla, amb el fill del marquès. El fill del marquès és a l'alt, el fill del marquès és a l'alt, sí, i Houdini seria més baixet. Doncs sembla ser que tenen una caixa també entremig, una de les famoses caixes que utilitzava el noi. El que diu Houdini és que el marquès obre lleugerament i pot veure a través de la vena dels ulls el que hi ha dins de les caixes. Sí? Quan l'agafa amb els dits força grossos que té, podem pressuposar, aquest noi, doncs faria trampes i miraria a través de del forat que queda a la caixa. No? Hem de pensar que Houdini, al seu torn, tenia una creuada particular contra mèdiums i espiritistes per considerar-los uns farsants i uns estafadors. Sí? De fet, Houdini d'alguna manera representa el mag que en aquell moment es vol professionalitzar com a creador d'il·lusions, però no d'enganys, no? I d'alguna manera, té aquesta creuada contra els xarlatans i els estafadors d'escenari per legitimar-se també ell com a creador d'il·lusions i no d'enganys. Fa campanyes molt, molt agressives en contra dels mèdiums. Aquí tenen la portada també d'un fulletó que el propi Houdini publica, on hi ha el cas d'Argamassilla, fixin-se que l'anomena, no?, X-Ray Vision, sí, una mica també en forma d'escarni, i ja també publica en simultani els trucs d'una mèdium que també era molt, molt famosa. Aquesta mèdium va estar a Harvard, a més, investigada, o sigui, una mèdium bastant famosa. Bé, el cas és que es publiquen també aquests trucs, Houdini també els publica a la premsa nord-americana, però no arriben a Espanya fins bastant més tard. I de fet és de la mà d'un psiquiatre, Gonzalo Rodríguez Lafora, força conegut, que els donarà a conèixer a Espanya i publicarà a la premsa espanyola, El Sol, en primera portada, les fotos també de les suposades caixes obertes, no?
A partir de llavors la polèmica està servida als diaris, que estaran molt interessats perquè el Marquès, abans de que es destapés els trucs, havia convidat a intel·lectuals i a científics importants a l'època a casa seva per presenciar els fets, no? Llavors, clar, havien assistit, la cosa havia quedat en privat, però quan es destapa que té un truc, aquests científics, intel·lectuals, s'han de pronunciar. I en els diaris, no, es recolliran els diaris tota la polèmica, els que estan a favor d'una possibilitat de visió, d'una capacitat visual, diguem, extraordinària, i els que estan en contra. Curiosament, l'anàlisi que nosaltres hem fet mostra que dins del món científic els físics estaven més oberts a acceptar el fenomen que els psiquiatres i metges. Bé, potser no tan curiosament, no? En tot cas, diguem, també és veritat que la física dels anys 20 s'estan descobrint nous raigs, ones, teories que contradiuen la imatge newtoniana del món, i potser per això estan més oberts a possibilitats, no? A noves possibilitats. Els marquesos mai van acceptar que era un engany. La Fora, el psiquiatre, tampoc parlarà d'engany voluntari, tot i que no creurà en la capacitat, en el superpoder visual del noi, però sí que el que ens dirà el psiquiatre és que, diguem, que és una autosugestió que pare i fill diguem, creuen, no estan enganyant, sinó que creuen que el fenomen es produeix. És a dir, és un cas de sugestió, no? Pensa que el fill, sotmès a la influència de les aficions del seu pare, creia veure, sense fer servir la vista, allò que merament veu amb els ulls, no? Bé, el cas és que el pare pensarà que el seu fill té una hiperestèsia sensorial. Per ell l'explicació és psicofísica, es tracta de la visió mitjançant uns raigs que il·luminarien l'interior de les caixes, que només el cervell de certes persones poden captar, no? En el descobriment hi veu, per una banda, la importància de la facultat mateixa, que anomenarà metasomoscòpia, i per una altra el descobriment físic de nous raigs que permetrien aquesta visió a través de les plaques metàl·liques de les caixes, no? De totes maneres, a Santa Cara, aquest superpoder visual del seu fill no deixa de semblar-li una simple hiperestèsia, l'agudització d'una forma de visió que no deixa de poder-se encaixar dins les teories vigents d'adquisició del coneixement. Sí? Al final és un procés que és informació que ve dels sentits i que és processada per la nostra ment, no? Això per ell no és res o no és tan important davant de l'altre fenomen que està investigant i que realment és el que creu que revolucionarà el camp de la psicologia, de la física i de la religió, fins i tot del seu temps, no? Aquest fenomen és la clarividència. La clarividència li semblarà una facultat més potent i meravellosa encara. Per què? Doncs perquè suposa una nova forma completa d'adquirir coneixement i d'adquirir el coneixement total o absolut, perquè suposadament és la capacitat de poder veure el passat, el present i el futur de la vida d'algú, de la vida de les persones. Si podia demostrar aquesta forma de coneixement, això suposava, doncs, com deia abans, no?, una autèntica revolució en el camp de la psicologia, de la filosofia, fins i tot de la física, com després veurem. La clarividència que la metafísica postula no deixa de ser una forma moderna d'entendre les visions i les premonicions. La novetat no estarà només en voler-les comprovar experimentalment, sinó també en la forma mateixa d'explicar-les. En aquesta versió moderna, el que se suposa que es percep és la ment d'un altre en el propi inconscient, generalment en forma d'imatges que la part conscient del mèdium ha d'interpretar. Aquí he intentat fer un esquema il·lustratiu de com funcionaria aquest procés per Santa Cara. Té punts en comú amb d'altres metapsíquics, però sobretot és la manera que té Santa Cara d'explicar la clarividència. Es postulava que hi havia d'haver una sintonització cerebral entre el mèdium i la persona objecte de la percepció, que Santa Cara anomenarà personalitat enfocada.
Sí, l'emissor, el que tenen aquí com a emissor, se suposa que irradia pensaments que el mèdium captarà, però no ho farà el seu conscient, sinó que serà a través de l'inconscient. El que sí que necessitarà el mèdium és que aquestes imatges que automàticament li arriben a l'inconscient se les ha de traduir a la consciència per poder-les verbalitzar. Sí. La percepció de la ment d'aquesta personalitat enfocada es feia o bé directament la mèdium agafava la mà de la persona sobre la qual ha de tenir les visions, o bé a través d'un objecte que hagués estat en contacte amb la persona a explorar. És típic utilitzar cartes, guants o algun mocador. El mèdium ofereix descripcions físiques de la persona enfocada i del seu ambient, com coses com és, on viu, què va fer tal dia, així com especialment característiques psicològiques i descripcions de la seva vida interna sentimental, tant passada com futura. A diferència de la telepatia, que consistia en captar el pensament actual d'algú, és a dir, mentre està tenint lloc, la lucidesa seria aquesta percepció de tot el contingut de la ment d'una altra persona, no? En especial, a més, del que hi ha en el seu inconscient. I per això ens diu Santa Cara que no són visions limitades al present, que poden anar al passat, no? Perquè suposadament l'inconscient registra tot el nostre passat. L'inconscient conté el rastre del passat, però també, i això és més sorprenent, ens dirà que conté el futur. Després donaré l'argumentació que Santa Cara ens ofereix per justificar la possibilitat de visions futures, no? De veure el futur d'algú, que encara que sembli que no pot ser, és bastant racional. O sigui, diem, la fa plausible donades unes premisses, òbviament. Està clar que aquesta forma d'entendre les visions és ja un model interpretatiu en si mateix, dels molts possibles, model que està connectat amb la psicologia científica del seu temps i que té com a pilar fonamental l'inconscient. La història de la postulació d'una part de la ment inconscient és bastant complexa, prové de la clínica francesa, de la psicopatologia francesa, i en certa manera sorgí per explicar comportaments que la persona no pot controlar, que no estan sotmesos al seu control voluntari, que són els automatismes. Primer s'entenen com meres reflexes fisiològiques, però s'aniran dotant de contingut psicològic, mental, i s'acabarà postulant que hi ha aquesta part de la ment amb continguts, idees, desitjos, imatges, que escapa al nostre control i que no ens és accessible, que és l'inconscient. Sigui com sigui, cap al 1900 es pot donar per definitivament trencada la imatge d'un subjecte amb una ment unitària i una consciència racional, imatge que s'havia anat construint en temps de la Il·lustració. Entre els anys 10 i 30, les possibilitats que la recerca sobre l'inconscient mental obre són molt variades. D'una banda, serveix per explicar un munt de patologies i accions no controlades ni volitives de l'ésser humà, fins i tot a nivell col·lectiu. D'una altra, pels metapsíquics, és la font d'un jo transcendent. Sustenta capacitats ocultes superiors a les de la consciència. Sustenta formes de coneixement no empíriques, com la intuïció, la pròpia clarividència o la transmissió del pensament, i es creurà que fins i tot aquest inconscient està guiat per una intel·ligència superior a la de la consciència racional. En metapsíquica s'assumia, com en psicoanàlisi, que accedir a l'inconscient no és fàcil, i el que pensaven els metapsíquics és que justament els mèdiums estaven dotats per exterioritzar aquest inconscient amb més facilitat, no? I, per tant, poder mostrar aquells processos ocults que tenien lloc en ell i que els permetien innumerables potencialitats físico-psíquiques. Bé, tornant a la clarividència, Santa Cara pensa, a més, que ha trobat una manera de poder controlar experimentalment aquesta facultat i que aquest control passa a través de la hipnosi. O sigui, gràcies, simplement són cites del propi Santa Cara d'aquest primer procés que el que farà és hipnotitzar els mèdiums. Sí?
Santagara pensa que gràcies a la hipnosi pot provocar i controlar, és a dir, guiar, d'alguna manera guiar, tot aquest procés mental de la clarividència o lucidesa dels subjectes. Pensin que la metapsíquica tenia una batalla amb la ciència experimental perquè defensaven que no es podien fer experiments amb tots els fenòmens paranormals. Argumentaven que les facultats paranormals són capritxoses, esporàdiques, es resisteixen a l'observació sistemàtica, ja no en parlem de l'experimentació. No? Per això Santacara pensa que és una bona troballa que la hipnosi li permeti guiar aquest procés i d'alguna manera ell pensa que està portant la clarividència al laboratori, sí, per dir-ho d'alguna manera. Creu que el seu rol de magnetitzador el converteix en experimentador. Ell està convençut que els seus estudis de clarividència són psicologia experimental. La resta de la comunitat científica doncs, no ho tindrà tan clar. Anem a veure. El cas és que les experiències tindran lloc a casa seva amb mèdiums hipnotitzades. Desfilen per les pàgines de la seva obra, que hàgim pogut comptar, 25 mèdiums diferents, de les que no en sabem masses coses, més que les inicials del nom i el cognom. De totes maneres, tenim algunes dades disperses en el llibre. Sabem que 5 d'aquests 25 eren homes, 2 d'ells joves, mentre que les 20 restants eren, que van passar per casa seva eren dones, no? En general joves, jovenetes, que d'alguna manera, com es pot veure també les cites, passen literalment per les seves mans. Crec que la forma d'hipnotitzar-les o per hipnotitzar-les fa servir a vegades la pressió tàctil, no? En els omoplats, amb les mans, espais magnètics, etc. No? D'una sabem que era modista de 26 anys, d'una altra sabem que era espiritista, de les altres no hi ha masses dades. La mèdium que ell considera més extraordinària i amb la que treballarà durant més d'un any, que és la senyoreta MS, només en sabem que tenia 33 anys. Cal dir que en aquestes obres de metapsíquica es respira una mena de competència per veure qui té el mèdium o la mèdium que pot fer coses encara més extraordinàries, sí? O que pot aportar, diguem, algun matís, alguna particularitat dins del mateix fenomen, sí? Que alguna cosa que cap altre mèdium del món encara no hagi fet. Aquest és també el cas de Santacara, que en un peu de pàgina en el seu llibre ens consigna que té una mèdium molt superior a un altre famós mèdium polonès, Osowiecki, que havia estat estudiat per Richet i per Geli, i és que Osowiecki podia llegir papers a través de caixes tancades, però Santacara ressalta que la seva mèdium té la particularitat no només de poder llegir el paper en una caixa tancada, sinó el paper fet una bola molt apretada. Sí? O sigui, sembla realment, diguem, francament ridícul, donada l'espectacularitat del fenomen en si, no? Que hi hagi aquest matís que fa a la mèdium exclusiva i més valuosa encara. Sí? Bé, anem a veure com funciona una sessió de clarividència de les que feia el Marquès. En les sessions hi acostumava a haver 3 o 4 persones, Santacara, la mèdium i una taquígrafa que registrava les sessions. A vegades està present la persona sobre la qual es fa la lectura mental, però no sempre, donat que podien fer servir objectes, no, que fossin d'aquella persona. Passen per aquestes sessions a casa del Marquès alguns amics seus que en quedin constància en el llibre, per exemple, un home que consulta certs negocis a Amèrica, un magnetitzador, un teòsof, així com una marquesa, crec que de fet el llibre surt en un parell d'una comtesa i una marquesa, una que ha perdut un collaret i una altra que també ha perdut una altra joia. No? La sessió, una vegada magnetitzades, funciona com un interrogatori i aquí tenen una de les transcripcions que Santacara intercala en el seu llibre i sobre les quals ell fa una anàlisi bastant minuciós de les respostes de la mèdium. Sí? Podem llegir conjuntament, no? Bueno, he aquí l'acta de la quadragésimo quinta sesión que con ella tuve. El diálogo es literal, recogido taquigráficamente.
Quiero que te pongas en comunicación con la persona a quien ha pertenecido este guante que pongo en tus manos. Sí, normalment les sessions començaven així. Quiero que te pongas en comunicación con, o trasládate mentalmente a, o lo ves, descríbenos cómo es tal cosa, a quién pertenece, cómo es a quién pertenece tal objeto, etcétera, ¿no? Bueno, la medium contesta, ya estoy, al cabo de medio minuto durante el cual ha manoseado la prenda. Descríbeme esta persona en su aspecto físico. Esta persona es una mujer alta, joven, muy delgada, tiene los ojos claros y el cabello castaño. Esta mujer cuida mucho de su belleza. Veiem també el tipus d'afirmació, sí? Una mica vagues, no? Esta mujer cuida mucho de su belleza. ¿La ves en este momento? Sí. ¿Dónde está? ¿Qué hace? Está en una habitación pequeña, sentada en un sofá azul y leyendo. ¿Qué lee? No lo veo. Tú puedes verlo, yo quiero que lo veas. La medium tiene líneas cortas, parece de versos. No lo veo, aquí ya me he saltado trozos, ¿eh? No lo veo, pero esta mujer está muy triste. La veo llorar, esta mujer es muy desgraciada. Sí, la mena de visions que es tenen solen ser també d'aquest tipus, ¿eh? De la vida interna, moral, sentimental d'una altra. Allò que generalment el mèdium rep, se suposa que rep, és una imatge, però pot ser una imatge real o bé una imatge simbòlica, que estigui transmetent una idea, una sensació o un sentiment. No? Santa Cara ens diu que en general les mèdiums combinen imatges emblemàtiques amb imatges reals. En aquest cas, per exemple, sentada en un sofà azul i leyendo, sembla ser que estan parlant d'una actriu, sí? Hi ha altres casos més clars, no? Però per exemple igual la mèdium deia veo cames i, o a vegades ella, però normalment Santa Cara havia de fer la interpretació del que significava. Podia ser en aquest cas un metge, veo cames, doncs un metge, en veo libros, doncs un catedràtic, però també podria ser un llibrer, podria ser, sí, és, hi ha una mica de flexibilitat. Normalment representen, com deia, estats morals de la persona enfocada, ja, i es fa una traducció d'això. Sembla ser, acceptarà Santa Cara, que no poden donar una descripció minuciosa del caràcter d'algú, però en canvi, ens dirà Santa Cara, són infal·libles a l'hora de poder donar les característiques morals que més despunten. Pel que fa a la concreció temporal, ens diu que la tendència dels mèdiums és fer servir termes vagues, alguna vegada, fa temps, durant algun temps, i que si els demanes que concretin els esdeveniments, rarament encerten, no? Ni en el passat ni en el futur. Però Santa Cara té una bona explicació per aquest fet. Ho atribueix a una mena d'error òptic, diguem-ho així, que és que en la pròpia visió les imatges s'acosten en funció de la importància que tindrien, de la importància psicològica que tindríem per la vida d'aquella persona, i no les veuen, sí, en l'ordre, diguem, no les poden situar temporalment. De fet, Santa Cara inventa una tècnica perquè el mèdium pugui situar temporalment les visions. I aquí els he portat també un exemple, no? Diu, esta carta está en el mar. De fet, aquesta carta era del propi Santa Cara, eh? Li està preguntant a la mèdium a la sessió, però és una carta que és d'ell. Diu, esta carta está en el mar. ¿Cuándo voy a...? Ay, que es d'ell, perdó, que l'ha de rebre. ¿Cuándo voy a recibirla? No sé, muy pronto. Ve la salida del sol mañana, ya la veo. Y la carta, ahora no la veo. Ve la salida del sol pasado mañana. Tornaria a preguntar-li si la veu o no veu la carta. Sí? Intenta situar les visions. De totes maneres, per Santa Cara, la veritat del coneixement que el mèdium rebia era inqüestionable, tot i que ens digui que s'equivoquen moltes vegades en situar les coses en un moment temporal, ell creu que l'inconscient és infal·lible, tant el de l'emissor com el del receptor. Sí? L'inconscient de l'emissor i l'inconscient del receptor no menteixen. El problema està en la traducció d'aquestes imatges a una lògica racional. El psiquisme conscient del mèdium, sovint el que fa, ens dirà Santa Cara, és elaborar allò que rep intuïtivament. I aquesta serà per ell una font d'error important. No? De totes maneres, Santa Cara parla d'un encert alt. Eh? Hem de pensar, clar, nosaltres hem de pensar que accepta com a visions lúcides traduccions imprecises, vagues i simbòliques de la realitat visionada. No? I per tant,
Això li permet molta flexibilitat a l'hora d'encaixar les visions amb els fets reals. No? Per exemple, ens diu, i el cito textualment, «Por esta condición del conocimiento metanómico que se da a través de las ideas, puede una visión ser completamente falsa en los detalles y verdadera en lo esencial». Ja no només amb aquesta condició, no? Ja només amb aquesta condició d'enunciació, no és d'estranyar que pugui donar per verídiques moltes de les visions que els seus mèdiums tenen. Tot plegat recorda molt, recorda bastant una sessió psicoanalítica, i la veritat d'allò visionat té moltes vegades a veure amb el món intern de l'altra persona, de manera que es tracta de veritats eminentment psicològiques i, per tant, de difícil comprovació. Ja m'he insinuat que de tant en tant convida els amics perquè consultin certes prediccions, no? Prediccions que, com sempre al llarg de la història de la humanitat, tenen a veure, doncs, la salut, els negocis, no? Els diners i l'amor. Sí? Aquí tenim un exemple també d'una consulta. Señorita MS, en hipnosis, predijo a mi amigo el señor S, que la consultaba sobre la marcha de ciertas relaciones amorosas que pretendía entablar con cierta persona, que ellas llegarían a estrecharse cuando hiciera mucho frío. Así se realizó a fines de diciembre. Sí, el cabo que esta queda comprobada, pero bien, bastante flexibilitat. De totes maneres, no hem de pensar que Santa Cara està convertint casa seva en una mena de caseta d'endevinacions, perquè ell vol ser sobretot un home de ciència. I el que fa és traduir a llenguatge científico-tècnic els processos mentals dels mèdiums. Reinterpreta les seves experiències, no? Per exemple, si aquests fan servir un vocabulari que a Santa Cara li recorda l'espiritista, no? Diuen, noto que és un esperit dolent. Per dir alguna cosa, no? L'explicació de Santa Cara té a veure amb les radiacions psíquiques, sintonitzacions, ones, no? Fa servir molt la retòrica física de les ones i dels raigs, especulant sobre el cervell com a productor i receptor d'ones que es propagarien mitjançant la vibració d'un medi físic que equipara amb l'éter. De fet, segueix el físic i també metapsíquic anglès Oliver Lodge. L'impacte d'invents com la ràdio o la telegrafia sense fils influencien moltíssim la reinterpretació que Santa Cara està fent de l'experiència d'aquestes persones. També molt clarament apareix la influència del cinematògraf, de manera que, per explicar les imatges tal com arriben al mèdium, Santa Cara ens diu que la seva ment és com una mena de pantalla il·luminada per la qual s'anirien succeint les imatges. En aquest cas, trobem que s'ha afegit a una forma clàssica de tenir visions, doncs les místiques medievals europees ens deien que a les visions que tenien divines, diguem, a aquestes visions les precedia una llum blanca, doncs bé, en aquesta suposada llum blanca que es tindria abans d'una visió, Santa Cara hi afegeix aquesta comparació contemporània, molt contemporània de la seva època, que és entendre la ment com una pantalla del cinematògraf que s'il·lumina i pel qual aniran passant les imatges. No? Conjuga una tradició medieval de les visions, doncs apareix la llum blanca, també amb la modernitat de les teories psicoanalítiques, també farà servir la comparació de les imatges amb els somnis, amb les imatges oníriques, tal com Freud les està explicant, i farà servir també aquesta, diguem, manera d'entendre l'inconscient lúcid com una pantalla de cinema. Bé, he deixat pel final l'explicació de les premonicions, és a dir, la possibilitat de la predicció del futur, o el que coneixem també com a profecies. No? La capacitat del mèdium per veure el passat i el present d'algú s'entén si se suposa que el que fa el mèdium és captar el pensament íntegre de la persona enfocada, no? Tant del conscient, tant del seu conscient com del seu inconscient. Per tant, es pressuposa que pot veure els records conscients i aquells records que són desconeguts per la persona mateixa perquè estarien en el seu inconscient. En canvi, clar, l'extensió de la lucidesa al futur, és a dir, la captació per part del mèdium d'esdeveniments que encara no han tingut lloc, necessita d'hipòtesis més arriscades, no? O més trencadores, i els metapsíquics les tenien.
De fet, el que fan és tan senzill com situar el futur en l'inconscient, o més exactament, aboleixen el temps dins de l'inconscient. Consideren el temps com una categoria mental racional que en l'inconscient no existeix i que, per tant, diguem, aquest inconscient podrà ser la font d'esdeveniments futurs. El mèdium podrà rebre imatges de l'inconscient d'un altre de coses que encara no han esdevingut, no? Una de les propietats d'aquest inconscient serà el no temps. I en el cas de Santa Cara, no en el cas de tots els metapsíquics dels anys 20, Santa Cara equipararà les propietats d'aquest inconscient amb les de la realitat externa. Així doncs, per Santa Cara, el temps i l'espai són contingents i relatius. Aquestes categories, ell creu que són una mena de pròtesis del nostre conscient que no es corresponen a la realitat ni de dins de l'inconscient ni en el món real. Per Santa Cara només són categories mentals de la raó. Llavors són una mena de necessitat aparent que tenim, diguem, per ordenar la vida, però que no s'ajusten a la realitat. Santa Cara legitimarà aquesta concepció de l'inconscient conjugant dos tipus d'argumentacions, una física i l'altra teològica. Farà servir les teories de la relativitat d'Einstein en les versions vulgaritzades que ens estan proposant una ruptura del temps i l'espai absoluts de Newton, no? D'alguna manera, Einstein permet especular sobre una concepció alternativa del temps on s'aboleix la linealitat temporal. I l'altre argument que fa servir Santa Cara per justificar aquest inconscient sense, diguem, ordenació temporal és un argument teològic. Ens dirà que totes les religions teistes afirmen que en Déu està tota la realitat continguda i Déu és eternitat. Ens insinua, de fet, que el món en aparença material podria no ser res més que el producte d'una intel·ligència, una ment superior, que seria Déu, pel qual el temps lineal no té sentit. Ara sí que podem dir clarament que Santa Cara ens està, diguem, postula un inconscient transcendental. És un inconscient que acumula tot el que percebem al llarg de la vida, fins i tot allò d'abans del naixement. Doncs postula, com feia Freud, que és el dipòsit de transmissions hereditàries, aquest inconscient. A més, registra tots els fets i els conserva. És quasi que infinit, i sabem que no té limitació temporal. És cert que no està sotmès a la raó. Clar que per Santa Cara la raó és una limitació. La consciència, ens dirà, és limitada i els seus productes, els pensaments racionals o els records conscients, són parcials. Per Santa Cara l'inconscient és més pobre, el conscient és més pobre. L'inconscient, en canvi, és la font de creació dels artistes, de les genialitats científiques, conté la potència intuïtiva de l'ésser humà i és on podem ubicar la, diguem, aquesta sensibilitat extranormal o supranormal. És, per tant, un substrat molt ric i emana d'ell un poder il·limitat. Pels metapsíquics és on rauen els poders extraordinaris, la capacitat de produir materialitzacions, els ectoplasmes, i els coneixements supranormals. De fet, el podem comparar, aquest inconscient, directament, i Santa Cara no ho fa, però Osti, que treballa en el mateix, treballa amb la clarividència, un metapsíquic francès que treballa en el mateix camp, sí que el compara directament, l'inconscient, amb, diguem, amb els atributs que les religions reconeixen en Déu, que és poder creador de matèria, els ectoplasmes, i coneixement fora del temps i de l'espai. Seria la clarividència. Bé, Santa Cara és una veu crítica amb el materialisme i creia excessiu el reduccionisme positivista de la ciència del seu temps. Amb la metapsíquica troba, per exemple, o sigui, amb la metapsíquica, diguem, concorda amb aquest antimaterialisme i, per exemple, troben inadmissible que l'esperit, la ment, pugui ser un producte del cos o que el pensament pugui ser una secreció del cervell,
Hi ha també una discussió moral oberta sobre la perillositat d'aquestes creences, no? No està explícitament en Santa Cara, però sí que d'altres metapsíquics exposaran el temor de que aquest materialisme aplicat a les ciències humanes sigui l'inici d'una dissolució moral i social en el poble. Santa Cara no apareix explícitament, però està allà. Filosòficament, Santa Cara es posiciona en una postura netament antimaterialista, postula la negació de la matèria com a entitat, o en tot cas per ell, com per la majoria de metapsíquics, allò mental és un principi anterior que organitza la matèria, pensen que allò psíquic activament presideix l'organització cel·lular, això ho anomenaran de fet potència idioplàstica del pensament, és a dir, pel pensament, per Santa Cara el pensament és força o energia no material que té poder sobre la matèria, i això explicaria la telequinèsia també, o els ectoplasmes, és el poder del pensament, no? I si bé ell pensa que en el pla terrenal la nostra ment està limitada per aquesta organització cerebral material, pensa que això és temporal i que en altres possibles estats del ser, per exemple, a la nostra mort física, la ment podria exercir lliurement aquestes potencialitats supranormals, no? Està afirmant la supervivència de la ment i, per tant, la seva immortalitat per sobre de l'embolcall carnal. Troba, a més, que totes aquestes idees espirituals estan en consonància amb la física i la química del seu temps. Ell pensa que aquesta concepció de la matèria, que la concepció de la matèria que té la física i la química del seu temps, l'està també espiritualitzant, no? La matèria s'està espiritualitzant amb les teories científiques que l'expliquen a través dels àtoms i la radioactivitat, per exemple, no? Bé, i ja per concloure, tot i que sabem que a principis del segle XX el món intel·lectual està força secularitzat, acabem de veure que hi apareixen les més estrafolàries, per dir-ho així, dislocacions de la transcendència. Hem vist com les propietats de Déu s'estan posant en l'inconscient. Queda clar que la investigació de Santa Cara integra l'experimentació amb idees espirituals. La ment, per Santa Cara, declara la glòria de Déu. Però, d'acord amb els temps moderns, la seva recerca i la seva justificació ha de venir de la raó i de l'experimentació, no pas de la revelació. La seva investigació mostra que va fer una acomodació de certs valors religiosos, infinitud, eternitat, misteri, als nous descobriments científics, inconscient, relativitat, ones. No és, òbviament, casual que tituli el seu llibre Un tanteo en el misterio, abans que ensayo experimental sobre la lucidez. No? El misteri, allò insondable per excel·lència, és la divinitat. Un Déu, la prova del qual no la busca a fora, sinó a dins la nostra ment. En la realitat, que no es veu, posa els poders transcendentals. Moltíssimes gràcies. Muy bien, ha sido un tema que ha dado mucho de sí, has hablado de muchos aspectos de la obra de Santa Cara y solamente habrá preguntas, comentarios. Sí. Exacto. Exacto, sí. Yo creo que es más bien eso, ¿no? Como una procedencia, o sea, lo segundo, como una procedencia que ellos tienen de venir de, imagino que por el contexto navarrés también, aristócrata, sí, pero no es algo que yo haya visto que ejerza así.
Sí, de todas formas, no he leído las obras que él tiene históricas entre cometas, ¿no? Que son más bien de numismática o de, tiene otra que tiene, que creo que persigue los nombres de Navarra, de los topográficos, de... Entonces, quizá por ahí sí que tendríamos indicios de exactamente. Porque ¿a qué te refieres? No, pues tiene algún texto de discurso político. Y principio no. Los carlistas defienden la no separación de la Iglesia y el Estado, la idea de que la monarquía procede directamente de los... Sí, sí. No, yo creo que no. Y que en este sentido él tampoco... El catolicismo exacto. Exacto. Sí, sí, sí. Por eso mismo, ¿no? Yo creo que, o sea, él defiende la, por ejemplo, en su libro, la idea de Dios que aparece, ¿no? Pero no de una forma tampoco explícita. Entonces, a mí me parece que es en ese sentido bastante moderado. O sea, no es un defensor a ultranza de la, sí. Más bien sería, no sé, dentro de esta etiqueta, digamos, de defensor de la Iglesia, sí, moderado o incluso progresista, ¿no? Porque también esta mezcla, ¿no? La metapsíquica va a ser problemática para la religión católica, ¿no? Esta mezcla que está haciendo él de niveles, ¿no? Del ámbito moral con el ámbito científico, sí, también es algo que todavía no en los años 20, pero se va a intentar separar, ¿no? Como dos campos, cada uno se ocupe del suyo, pero no creo que lo vieran como algo muy, muy positivo dentro de la Iglesia Católica en ese momento. No. La metapsíquica no era como contra el espiritismo, que si realmente la Iglesia tiene una cruzada, la Iglesia española tiene una cruzada muy fuerte contra el espiritismo, ¿no? La metapsíquica pues pasa más desapercibida porque bueno, se supone un proyecto científico y según cómo les encaja más. ¿Más preguntas, comentarios? Sí, Emma. Sí. Sí. Directes no, no. L'havia llegit, perquè Oliver Lodge justament és metapsíquic també. Vale, clar, jo dubto, sí, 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 no, dubto que s'hagi llegit a Einstein directament, per exemple, no? Però sí que és cert que totes aquestes, justament, no, l'apropiació periodística, fins i tot, que es fa d'Einstein quan ve aquí a Barcelona, aquesta idea del temps, de trencar amb el temps lineal, és quasi de les coses que més queden, no? La relativitat, no? La relativitat del temps com una idea vulgaritzada, sí? O sigui que a l'Einstein, diguem, científic i matemàtic, no és l'Einstein que Santa Clara està utilitzant. Però parla una mica de relativitat. Però amb aquesta idea del temps i l'espai, diguem, com una possibilitat, no?, d'un temps i un espai no lineal. Sí, sí, clar. Sí, sí, clar, efectivament, no, ell creu que tot va en consonància a que pensem, no?, que aquestes categories de passat i futur de les coses, no?, que encara no han esdevingut, etc, etc, no, diguem, això comença a estar caducat, no? I fa servir Einstein com a icona de justament això està caducat, ara ve una revolució en física i hi haurà una revolució en psicologia amb aquesta idea de el nostre inconscient està fora del temps, no? Igual que per ell la realitat està fora del temps. Val, per Santa Clara.
Val, no, Santa Cara, de fet, creu que en potència podria arribar a ser una facultat que tots desenvolupéssim, sí? Que no només els mèdiums són clarividents, però que, i que de, i diguem, hi ha fenòmens que estarien una mica també en aquesta línia de que algú de nosaltres li pot passar que té una intuïció, sí? Hi ha una frontera, diguem, molt curta entre els que tenen premonicions i molt clarament i tots nosaltres que d'alguna vegada per Santa Cara tindríem alguna intuïció, alguna premonició, no? Captaríem alguna cosa. Llavors no està separat i ell creu que sí que es podria arribar a desenvolupar, però que de totes maneres són els mèdiums els que realment presenten aquesta capacitat, sí? I perquè poden accedir al seu inconscient també, d'alguna manera s'autoentrenen també per accedir al seu inconscient i poder donar aquest poder. Molt bé. A més a més, Santa Cara comenta a la vegada el tema de l'éter, o sigui, ell creu que l'éter està, o sigui, és la típica inconsistència del temps. Sí, digue'm, sí, Pepe. Jo sé que no és el centre de la teva intervenció, Mònica, però clar, el cas del fill i de la filla, jo crec que, bueno, fins i tot cronològicament, encara que sembla sí, sí. Que l'obra que tu has analitzat molt detingudament i molt bé, és del 24, doncs, diguem, també estem... Separar una cosa de l'altra... No, no. I a mi el que m'agradaria és, si me pogués donar més informació sobre la intervenció de Rodrigo Lafora en aquest aspecte. Perquè, clar, això és molt interessant, perquè Rodrigo Lafora això ho fa arran de, diguem, ell transmet, per lo que jo entès, no? A la premsa espanyola més tard, però transmet aquesta reacció d'Houdini i la presentació d'Houdini del fenomen a la Masia, no? Però clar, ell és conscient de que son pare fa molts pocs anys ha publicat un llibre amb uns continguts experimentals i amb un manejo del llenguatge científic i determinades teories sobre qüestions que a Rodrigo Lafora li interessen molt, com el ment, l'inconscient i coses així. Ell relaciona una cosa amb l'altra o en la seva polèmica en la premsa està adreçada a minar la credibilitat del fill, però la del pare també, no? No. Acaba tenint una actitud paternalista de dir, bueno, no ho fan amb mala intenció, però clar, aquest home no és psiquiatra i no entén bé el que jo sí entenc. No? Jo entenc que l'actitud de Rodrigo Lafora, tal vegada, si tu em pots donar més informació, i s'inclou també l'obra del pare, si no passarà allò que ha passat amb el fill, sí, de totes maneres, que sapiguem, Lafora, l'obra del pare, no en parla. De fet, l'obra és una mica posterior, corregeix-me si m'equivoco, una mica posterior a la polèmica. O sigui, s'està donant la polèmica i el llibre... sí, de fet, és que el llibre... Sí, és una mica jo crec que una cosa que hauríem potser d'aclarir, perquè com dius, no cal separar els dos casos, però sí que voldria ressaltar que hi ha un aspecte diferencial que per Santa Cara és molt important, podem dir si per nosaltres també, però per Santa Cara és molt important. I és que tots aquests mèdiums amb els que treballa el seu llibre per la clarividència són mèdiums que entren en trance i per arribar a l'inconscient. El seu fill no necessita trance ni cap tipus de canvi en el seu estat mental per tal de tenir aquesta capacitat de visió extraordinària, sinó que ho fa amb tota la seva ment conscient. I per això, per ell, són com dos... Sí, no, no, estan completament relacionats. Jo no volia aclarir per si de cas seria... Que l'obra és del 24. Sí, sí, sí. El 23. Sí. Sí, l'obra, creiem, no està datada, però creiem que és del 24 o del 25, per les referències que hi ha. I en tot cas, no, anterior... El cas surt el 23? Sí. I llavors està examinat per... sí, però la polèmica esclata, és veritat que esclata el 26, no? Sí, la polèmica 25, és posterior, 26. Una mica posterior. Sí. Sí, de fet Santa Cara diu que està escrivint que ell es dedica a la metapsíquica, que fa experiments de clarividència, que pot separar els dos fenòmens i tal, però Lafora no s'hi posa, en els diaris, no s'hi posa gaire. O sigui,
De fet, i clar, potser he donat una imatge equivocada, la Fora és bastant respectuós amb el marquès i el seu fill, tot i que tindrà una explicació psicològica per aquest fenomen. Sí, això està clar, que el que fa és, diguem, explicar-ho fent servir la suggestió. Però tampoc en la polèmica, vull dir, no acaba tampoc ell de... Llavors, la Fora té diversos articles i després es publiquen en un llibre en què parla sobre l'espiritisme i la metapsíquica. I, curiosament, està també no del tot tancat a que, per exemple, la telepatia, de fet, molts psicòlegs i molts psiquiatres dels anys 20 creuran que la telepatia és possible, no? I la Fora l'únic que demana és que s'han de fer investigacions més sèries, i el que, per exemple, si li diu al marquès, una mica en relació amb el llibre, és, aviam, vostè no pot fer experiments amb el seu fill i no hauria de fer els experiments a casa seva, no? O sigui, una mica sí, jo crec que sí que coneix, però no l'ataca directament per les investigacions. I hi ha una altra cosa, és que el cas d'Argamassilla ha quedat avalat per un grup de científics molt respectats, ai, el català. O reputats. Reputats d'Espanya, vull dir, el marquès va convidar Torres Quevedo. Què més estava en aquesta comissió? Blas Cabrera. No, Blas Cabrera, havia l'elit científica o almenys intel·lectual o important, i que havien avalat a través d'un acte notarial l'autenticitat del fenomen. Per tant, jo crec que la Fora deixa aquí una via sortida elegant de dir no ha sigut malintencionat, etc. Però, ojo, aquests experiments i aquesta ciència pertanya aquí a una qüestió professional darrere, no? I la Fora era molt conscient que això pertanya al terreny dels metges, dels psiquiatres, etc. No? Per tant, ho fa amb bones paraules, però jo crec que qualsevol tenia molt clar, no?, el que volia ell i deixar... Ara, sí, marca, ell demanava que els altres científics es manifestessin, no? I aquí venia després unes opinions una mica diferenciats d'uns com Valle Inclán, que segueix insistint que això, tot això s'hauria de reforçar, Arquistain, no?, que deia que encara el marquès no podia molt bé veure a través, però veure en les capses, el qual feia una mica de sàtira de tot el cas, etc. O sigui, que les tertúlies segurament això donava joc peus, a moltes opinions diferents. No? Més coses? Sí. Sí, volia preguntar-te si el marquès de Santa Ana, de les dues associacions internacionals que hi ha a l'època, que és la SPR, l'Institut Quimi a París, si ell, com li agrada la investigació en empatia, en evidència, si és aquestes dues institucions on pren més la influència per aquesta investigació. De fet, dels seus membres, clarament, els ha llegit a Richer, a Osti, a Geli, i a més, justament amb el cas del fill, del seu fill, és convidat a l'IMI, o sigui que ell entra en contacte directe amb l'IMI. El que no sabem molt bé és exactament quina mena, no, de contacte. Els posa en contacte una altra persona, que és el conde Jimeno, llavors tampoc sabem, no?, directament si... Sí, sí. Però havia un contacte personal entre... Sí, sí, entre Richet i Santa Cara hi ha un contacte, que tampoc sigui... I després ell, efectivament, doncs, llegeix tota la producció. Els dos grans centres en aquell moment, com molt bé has dit, no?, que són Anglaterra i França, no?, són els dos grans centres d'aquestes investigacions paranormals, i ell està al dia dels proceedings, per exemple, que es publiquen a Anglaterra, i coneix o entra en contacte amb Richet. Es considera, de fet, en algun moment, em sembla que Santa Cara fins i tot diu en el llibre, que es considera deixeble de Geli, que s'acaba de morir i deixa l'IMI i passa a fer-se encàrrec Osti, i jo crec que per això d'alguna manera també datem el llibre en aquestes dates, perquè ell diu, no?, s'acaba de morir Geli, em sap molt de greu, jo em considero deixeble, però no estic molt segura que tinguessin contactes directes. Més aviat crec que no, contactes directes no, però sí que està al dia, completament al dia de la que s'està publicant a França i a Anglaterra.
sobretot. Sí. Una última pregunta. Sí, sé que no és un tema central de la teva ponència, però tinc curiositat. I en un moment has mencionat el tema de la supervivència de la ment en Santa Clara. Llavors, m'agradaria saber, per una banda, si tu creus que dins de la metapsíquica es va arribar a alguna mena de teoria comuna sobre aquesta supervivència de la ment, perquè de la mateixa manera que l'espiritisme era fonamental, no sé si ben bé la metapsíquica ho va ser en general o només per uns autors. I si va ser només per uns autors, si pots comentar una mica més en Santa Clara com ho veiem. Sí, clar, jo crec que no va ser tan comú com en l'espiritisme, era justament exacte, no? Una de les banderes. La metapsíquica d'entrada es vol fer les preguntes més obertes, no? La idea és anem als fenòmens, comprovem els fenòmens i després les teories explicatives les deixem una mica, sí, obertes, amb interrogants, no? Es presenten com a ciència jove i per tant aquesta afirmació contundent de la immortalitat de l'ànima. Clar, jo el que he dit, diguem, al principi de la conferència és que crec que està, òbviament, com un fil important, més per primera metapsíquica, el que volen, no? D'una forma potser no explícita, però és poder arribar a fer això, no? Que és una de les preocupacions centrals en aquell moment, no? D'aquell moment. Potser una mica anterior als anys 20, però en tot cas és algo que inquieta, no? La supervivència, el propi Richer també diu, no? A mi m'inquieta la supervivència, i la supervivència, òbviament, no del cervell, no? No una supervivència química, m'interessa una supervivència de la personalitat, no? De la persona, sigui en l'inconscient, sigui en el conscient, sigui que sigui, no? Però una, diguem, una immortalitat o una continuació d'una vida mental o conscient, no? Perquè la física no, ja sabem que hi és, potser, no? Però qui la vol, no? Llavors, crec que està en tots ells, no? Però això no vol dir que mentre s'hi dediquin la defensin com un postulat que se'n deriva, sí, automàticament de les seves investigacions, no? En el cas de Santa Clara, home, doncs jo crec que sí, no? Està veient la clarividència, està veient aquest inconscient que no té temps i, per tant, d'allò és obvi, si ell afirma que l'inconscient no té temps, està afirmant que l'inconscient és immortal, no? Òbviament. Llavors jo crec que aquí sí que, i de fet a l'obra fa l'enllaç bastant directe, no? Entre una cosa i l'altra. Potser no ho diu, amb aquestes paraules que estic ara dient, però diguem, està allà. Está detrás, ¿no? Sí. Porque eso es una característica que diferencia un poco también la línea de la sociedad británica, ¿no? O de la inglesa o de la norteamericana, de la metapsíquica, que lo deja más, se preocupa más por los ectoplasmas, por los fenómenos psíquicos y físicos de lo paranormal, y implícitamente, ¿no? Trata con esto también, evidentemente, de mostrar, ¿no? El alma y la fuerza del alma y la potencia del inconsciente. Pero no tan directamente les preocupa como la sociedad, Society for Psychical Research, donde fue un tema más central, ¿no? Bueno, muchos temas, muchas cosas. Muchas gracias por la asistencia a este ciclo. Espero que les haya gustado y les haya despertado más interés por el tema, que seguramente algún día seguiremos discutiendo sobre estos temas y esperemos tener ocasión, a pesar de la crisis y de los problemas que tenemos también en la Universidad Autónoma. Pero bueno, sí. De momento muchas gracias por la asistencia y la participación en este ciclo y que vaya bien. Y buenas noches.